L'atur a Sabadell ha tornat a pujar el mes de febrer. A la ciutat ja hi ha 20.364 persones aturades, 282 més que al gener. El síndic municipal de Greuges ha presentat la memòria del 2011. El 85% de les queixes que ha rebut s'han resolt a favor dels sabadellencs. Setmana de protestes a les escoles. Coincidint amb la vaga de les universitats catalanes, els col·legis de la ciutat han sortit al carrer a demanar una educació digna. Sabadell ha acollit recentment dues proves esportives de gran rellevància, el Campionat Absolut d'Atletisme i el Ral·li de la Llana. Totes dues han estat un èxit. El síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, ha donat la raó a l'Ajuntament de Sabadell en relació a una queixa presentada per l'Entesa. L'Entesa per Sabadell es queixava que els grups municipals rebien poca informació per part del consistori. Abril l'any 2011, a un mes i escaig de la celebració d'unes eleccions municipals, per tant, una acció gens casual. El síndic ha resolt a favor dient el següent. Entenc que, en termes generals, l'Ajuntament ha donat compliment a la normativa que regula el dret d'accés a la informació en l'àmbit local i ha atès, en la majoria dels casos, els terminis de resposta establerts legalment, malgrat l'alt volum de demandes presentades pel promotor de la queixa, per Entesa per Sabadell. Ayuso assegura que la transparència en la informació és una de les premisses bàsiques de l'Ajuntament. Creiem que s'ha de refermar i s'ha de traslladar a la ciutadania aquesta idea, aquesta realitat de que l'Ajuntament de Sabadell és transparent, és escrupolosament complidor de les normatives que tenim i que ens hem dotat i que creiem que ens donen la raó d'una manera absolutament justificada. Aquesta és la segona queixa que presenta l'Entesa en aquest sentit. El 2008 va anunciar la seva disconformitat amb el procediment que utilitza el govern municipal per donar resposta a les seves demandes. CiU presentarà al pròxim ple una proposta per millorar el transport públic a Sabadell i fer-lo més econòmic per als ciutadans que es trobin desocupats. El grup municipal de CiU s'ha posat a disposició de l'entitat Promoció del Transport Públic de Sabadell per impulsar mesures que afavoreixin l'ús del transport públic a la ciutat. El portaveu de CiU, Carles Rossinyol, pretén abaratir en un 80% el cost dels títols mensuals del transport urbà de Sabadell per a aquelles persones aturades i aquells que ja no cobren l'atur. Donar un ajut o un descompte a les persones que estan a atur, un ajut del 80% en els títols de transport mensuals de l'atur de Sabadell. Per dur a terme, s'usaria l'1% de pressió fiscal, fruit de la iniciativa de l'equip de govern actual i que està destinat a crear un fons de solidaritat per a persones en situació d'especial necessitat. Utilitzar aquest fons de solidaritat pensat per persones amb especials necessitats precisament per aquest supòsit, per exemple, aquest supòsit en què és evident que és una persona d'especial necessitat, que estan, les persones que estan aturades i que estan percebent uns ingressos que siguin zero o per sota el sou mínim interprofessional. Aquesta mesura aniria en consonància amb la línia administrativa de la Generalitat, que a partir d'aquest mes ja proporciona un ajut d'aquestes característiques en el transport de l'àrea metropolitana de Barcelona. El Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya ha donat a conèixer les dades de l'atur aquest divendres. Al gener, Sabadell va superar la barrera dels 20.000 aturats i aquest darrer mes l'ha tornat a passar. A la ciutat ja hi ha 20.364 persones aturades, 282 més que el mes anterior. Les xifres no són bones i les perspectives de millora tampoc. Al Vallès Occidental hi ha 83.142 aturats, és a dir, 1.253 persones més. Terrassa continua sent el municipi vallesà amb més aturats, concretament 22.500 persones. Pel que fa a l'estat espanyol, hi ha més de 4.700.000 persones sense feina. L'increment és de 112.000 persones més respecte a les darreres dades. Fira Sabadell continuarà fent fires aquest any malgrat la crisi econòmica. Aquest 2012 hi ha 14 fires programades, 4 d'elles noves. El recinte tornarà a acollir el famós Catavins, que ja va per la 5a edició i que cada any és un èxit, Fira Nubis i el Saló del Vehicle d'Ocasió, segons ha comentat la tinenta d'alcalde d'Economia, Montserrat Capdevila. Una de les novetats d'aquest any és Fira Comerç, així com un saló sobre els clics de Playmobil, la Fira del Tren i la Fira de l'Eficiència Energètica. No faltaran tampoc fires com Expo Terrària, de rèptils i amfibis, Espiritualmente, sobre coneixement personal, Expo Aventura, d'esports de risc i Clàssic Motor, de Sabadell. El síndic municipal de Greuges, Josep Escartín, ha presentat el balanç del servei relatiu a l'any passat. El més rellevant és que un 85% de les queixes que ha rebut s'han resolt a favor dels sabadellencs. El síndic va rebre 1.051 queixes i consultes l'any passat, un 16% més respecte a l'any anterior. En total, s'han obert 185 expedients, un 48% més. La majoria d'ells relacionats amb llicències, impostos, habitatge i convivència. Hem atès a 1.051 persones, això és un increment d'un 16%. També hem tingut un increment amb els expedients que hem obert, és a dir, el que serien les queixes, les persones que han vingut a l'oficina, i d'aquestes, les que creiem que hi havia cas per obrir un expedient, han estat 185, que és un 48% més que l'any passat. I de les resolucions que hem fet, un 84% ha estat a favor de la ciutadania. Josep Escartín, d'altra banda, ha recordat que l'administració no pot abusar de la presumpció de veracitat ni del silenci administratiu. El dret a la presumpció d'innocència dels ciutadans passa per damunt de la presumpció de veracitat dels agents. Llavors, com tota la vida, no es pot abusar. I no es pot abusar, evidentment, de la presumpció de veracitat dels agents. També la manca de reconeixement dels agents, dels controladors de les zones blaves. Des del síndic tenim clar que un controlador de la zona blava no és un guàrdia urbà, i per tant el síndic no diu que no puguin posar multes, sinó que s'han de posar diferent. L'oficina del síndic, situada al casal Pere IV, porta 6 anys en funcionament. El servei, a més, disposa de la web www.sindicsabadell.cat. Al proper ple, el síndic presentarà de forma oficial la memòria del 2011. Dijous van començar els actes per commemorar el Dia de la Dona a Sabadell. A l'Acadèmia de Belles Arts es va projectar la pel·lícula Erin Brockovich, protagonitzada per Julia Roberts i Albert Finney. Albert Berloegui, periodista i crític de cinema i col·laborador de Ràdio Sabadell, va presentar el film i va fer un col·loqui sobre la pel·lícula. Bé, Erin Brockovich és una pel·lícula de Steven Soderbergh que resulta molt interessant perquè no només per al paper que té femení, és a dir, un paper fort que ha de lluitar una dona contra els prejudicis que hi ha per al ser una noia, diguem-ne, molt maca i que, per tant, hi ha tota una sèrie de prejudicis ideològics, de dir, bueno, una noia guapa segurament que no servirà per gran cosa més, sinó que també representa un dels somnis, en el fons, que representa qualsevol americà, és a dir, la lluita de David contra Goliat, és a dir, una persona sense aparentment oportunitats, sense que tingui possibilitats de derrocar el fort, el poderós, s'atreveix a enfrontar-se amb tota una poderosa companyia multinacional i no només guanya, sinó que aconsegueix la més alta indemnització que mai s'ha aconseguit en un procés judicial nord-americà per temes de medi ambient, com són més de 330.000 milions de dòlars de l'any 1993. L'acte estava organitzat per la Unió de Mares amb la col·laboració de l'Acadèmia de Belles Arts de Sabadell. Aquesta l'hem fet coincidir amb el Dia de la Dona del Treball, precisament perquè és la lluita d'una dona en contra de totes les situacions que té al voltant, que anirien al revés, i ella, sense aturar-se, segueix endavant amb la idea de poder aconseguir el que ella creu que és just. Aquest cap de setmana i al llarg de la propera setmana tindran lloc nous actes per celebrar aquesta data. Dimecres va ser dia de vaga a les universitats de Catalunya, però a Sabadell també hi va haver protestes. A l'Escola Industrial de Sabadell, professors i alumnes van sortir a la porta de l'escola per protestar contra les retallades. A crits de "Volem una escola digna", van defensar els seus drets. Ja a la tarda, l'escola Teresa Claramunt va protestar a les portes de l'Ajuntament. En aquest cas ho feien en contra de la tercera línia de P3 que es vol imposar al centre. A la plaça del consistori es van reunir centenars de pares i mares amb pancartes i un joc de cadires com a símbol de protesta. Els manifestants al·legaven que l'escola no està preparada per absorbir una línia més. Al professorat de l'Institut Joan Oliver us volem traslladar la nostra preocupació davant la política de retallades iniciades pel govern de la Generalitat, alhora que informar-vos de la incidència que aquest fet pot tenir en el nostre centre. Així comença el comunicat que aquesta setmana s'ha estat repartint a pares i alumnes de l'Institut Joan Oliver de Sabadell. La previsió de cara a l'any que ve, doncs, si tu tires de romanents i arribes just a final del curs, preveient que ja no existeixen romanents i que l'adjudicació que ens han donat de diners és la mateixa exactament que la de l'any passat, ha pujat l'IPC, els preus, etcètera. Això significa que al final tindrem problemes durant aquest any que ve de poder arribar al final a pagar tots els subministraments, si no hi ha alguna fórmula alternativa intermitja. Tant professors com membres de l'administració i serveis vesteixen una vistosa samarreta amb la qual reclamen una educació pública de qualitat. De les finestres superiors pengen pancartes reivindicatives que cobreixen la façana de l'escola. Als instituts Ferran Casablanques, Ribot i Serra i Pau Vila el panorama és el mateix. Ja també veieu les samarretes, aquí en aquest centre hi ha molts centres, és una cosa que s'està fent molt extensiva, que és una manera de protestar, nosaltres la portem sempre un dia a la setmana també, i hi ha alumnes i pares que també se la col·loquen. No són els únics, fins a 12 centres educatius sabadellencs s'han posat de manifest el seu malestar davant les retallades que pateix l'educació. Un malestar estès a nivell nacional que es feia patent a les manifestacions i tancades fetes la setmana passada arreu del territori. La previsió és... El següent pas seria intentar fer algun tipus de concentració en caràcter general de tots els centres de Sabadell, però on, a més de poder participar professors i pares, doncs hi hagués una participació activa per part dels alumnes. Llavors, això podria ser alguna macroconcentració de tots els alumnes. Hi ha una proposta sobre la taula que encara no s'ha definit. Les retallades aplicades per la Generalitat a Catalunya poden comportar greus conseqüències per als centres d'ensenyament públic, tals com una reducció considerable de la despesa en manteniment, calefacció i neteja, la impossibilitat de fer front a l'abonament de subministres i una reducció de plantilla que afectaria directament a bona part del professorat. Doncs també pot significar que, per exemple, no actualitzes el material informàtic, per tant, les aules que s'haurien de, en tot cas, d'actualitzar no les actualitzes, doncs la biblioteca no la dotes amb una dotació, els departaments didàctics no se'ls dona un material didàctic perquè no tens cap tipus de pressupost, preveient precisament això, que has de tenir en compte que has de pagar la llum, el gas i demés, i per tant es va retallant el que nosaltres pensem que és realment la qualitat, el que dona qualitat al servei aquest que és l'educació. Els afectats exigeixen de l'administració un replantejament de la seva política de retallades per tal de tenir unes condicions laborals dignes i poder fer factible un ensenyament públic de qualitat. Les associacions de pares i demés pensen que som un servei públic i farem tot el possible perquè la qualitat sigui la millor possible, però evidentment la qualitat no serà la mateixa que fa 2 anys quan es tenien uns recursos diferents que els que es tenen ara. I com que això al final... qui pateix les conseqüències són els alumnes i les famílies, doncs jo penso que, tot i que existeix la voluntat per la nostra part que no es rebaixi ni un mínim la qualitat, doncs serà difícil aconseguir-lo. A l'escola Miquel Martí i Pol de Sabadell estan en lluita. Una 80a de pares i mares s'han alçat contra el que creuen és una injustícia. Si fins ara podien escollir entre 3 escoles on portar els seus fills després de 6è de primària, ara només tenen una opció. Han passat de decidir entre l'escola industrial, l'IES Vallès i el Pau Vila a optar només aquest últim. Per això, des de fa 3 dimarts, tallen la carretera de Barcelona durant uns minuts com a símbol de protesta. Aquest és un dret, no té res a veure amb la retallada. Podria fer-se tranquil·lament amb la bona voluntat tant de l'Ajuntament com de la Generalitat, de qui depèn ensenyament en aquests moments. Hem anat al Parlament, hem fet totes les passes que havíem de fer, tot i que ens vam enterar d'aquesta intenció en el mes de desembre, i bé, l'únic que demanem és que els nostres fills puguin anar a l'institut al mateix barri on pertany l'escola. Han preguntat a l'Ajuntament, al síndic municipal i al de Catalunya, a la Delegació Territorial d'Ensenyament i al Parlament, però no han aconseguit modificar aquesta decisió anunciada fa 3 mesos. A l'Ajuntament els diuen que no és competència municipal, a la Delegació que és una decisió inapel·lable i del Parlament encara no han rebut resposta. El 65% de les escoles de Sabadell tenen doble o triple inscripció. I fins ara el que no és de rebut és que l'única escola que hi ha, l'únic institut que hi ha en el barri, que és l'escola industrial, a la qual pertany aquesta escola, ens la treguin per donar cabuda a altres escoles. El 65% de les escoles de Sabadell poden escollir entre dos centres després de sisè. La Conxita demana el mateix per a l'escola dels seus fills. No és una lluita personal, sinó un problema de drets. Volem tenir els mateixos drets, diu. Volem continuar tenint el dret a escollir l'escola dels nostres fills, no? Més quan la majoria de famílies d'aquesta escola tots pertanyen al centre i com a mínim hem de reservar aquest dret per les famílies, no? Si la decisió no es modifica, els pares continuaran tallant la carretera cada dimarts. La Titan Desert és una de les curses més difícils del món i el sabadellenc Xavi Balart està a punt de fer-la. 6 dies pel desert, del 29 d'abril al 4 de maig, amb bicicleta i 600 quilòmetres per recórrer. Tot això amb la calor i la sorra del desert del Marroc i la participació de 500 ciclistes. Aconseguirà completar-la? És la cursa més difícil del món. Són 600 quilòmetres en 6 dies pel desert i és una etapa marató. Vull dir que són 100 quilòmetres cada dia amb les condicions de calor, sorra... És relativament bastant difícil. Bé, en teoria això és com un París-Dakar, és el París-Dakar, vull dir, cada dia tenim un campament muntat, amb dinar, esmorzar, dinar, sopar, dutxes, tot, i la prioritat és el recorregut, que puguis perdre, que puguis tenir una caiguda i fer-te mal, doncs, bueno, aquest és el risc que corres. Però, bueno, de fet, és el risc que també tens en qualsevol cursa de bicicleta. Bueno, mira, és un repte que entre la colla que teníem, de va, aviam qui fa la Titan, aviam qui fa la Titan, i aquest any, amb un altre botxi, vam dir aquest és l'any de fer-la, i entre els dos podíem, teníem temps per entrenar i per fer-la, i au, endavant. Doncs, bueno, és carretera i manta, és a base de físic, entrenaments en bicicleta, moltes hores en bicicleta, perquè, evidentment, has d'agafar físic, i després, doncs, bueno, gimnàs. Jo crec que és el cap, va al cap. Si no estàs bé mentalment, el cos, sempre dic que el cos sempre va aguantant, sempre va aguantant, sempre va aguantant, no? Però si no tens el cap preparat, si el cap diu prou, les cames, els braços, els genolls, tot diu prou. La meva intenció és acabar, que per mi acabar ja és un gran repte, no he plantejat en cap moment posició, i jo crec que l'acabarem. Però, bueno, hi ha molts factors que poden influir a no acabar-la. Sabadell conclou amb èxit un cap de setmana replet d'esport, on l'estrella ha estat el Campionat d'Espanya d'Atletisme a pista coberta. La ciutat vallesana també acollia aquest cap de setmana altres esdeveniments esportius de pes, com les semifinals de la Copa Lent de waterpolo, el Campionat d'Espanya de Natació Sincronitzada i el duel de la Lliga BBVA de futbol entre el Centre d'Esport Sabadell i el Deportivo de la Corunya. L'extraordinari nivell esportiu que aquest cap de setmana ha tingut lloc a la ciutat de Sabadell. Sabadell, aquestes eren les paraules que els presidents de les diferents federacions espanyoles i catalana amb els que hem pogut parlar aquest cap de setmana, Sabadell és una ciutat esportiva, superant aquell tòpic dels anys 60, 70, principis dels 70, Ciudad Piloto del Deporte Espanyol. Sabadell, aquest cap de setmana, ha estat una ciutat esportiva. I això també s'ha de dir i s'ha de destacar que genera un cert orgull de ciutat. L'ambient que es va viure a la pista coberta d'atletisme de Sabadell va ser un dels principals al·licients del campionat. Es van omplir les 2.600 places de la grada i fins i tot es van quedar curtes per als més de 3.000 espectadors que es calcula que van passar per les instal·lacions. Però també podria destacar quelcom important per la ciutat de Sabadell i més en aquests temps en els que estem. És l'impuls econòmic que aquestes activitats esportives han donat a la ciutat de Sabadell. I em refereixo no només al cartell de ple dels hotels que han tingut aquest cap de setmana, sinó també a tot el que són l'àmbit de la restauració, els restaurants, els bars, i un element que tot just ahir vam tenir oportunitat de compartir amb algun membre d'aquest col·lectiu, els taxistes. El protagonista indiscutible de dissabte fou el blaugrana Didac Sales, que va endur-se la medalla d'or en salt de perxa amb un nou rècord d'Espanya júnior. Diumenge, Pla Cidà-Zahara, també del Barça, va batre el rècord català absolut dels 200 metres i en els 200 metres masculins el campió va ser Edgar Pérez. La afición y Sabadell se merecen un 10. Crec que això és una cita que s'ha de fer conèixer a la ciutadania perquè Sabadell ha respost I respost, no ho diem nosaltres, ho diu la Federació Espanyola d'Atletisme, que hem respost amb un 10. Per tant, hem deixat ben alt el llistó per properes activitats esportives. Amb aquesta cita a Sabadell, el Campionat d'Espanya d'Atletisme en pista coberta ha tornat a terres catalanes després de 43 anys, ja que només s'havia celebrat un cop a Catalunya, concretament l'any 1969 a Barcelona. Les conseqüències d'aquestes activitats esportives, una d'elles, evidentment, és el nom de la ciutat de Sabadell, el posicionament de la ciutat de Sabadell arreu del nostre país, no només de Catalunya, sinó també la resta de l'estat espanyol i fins i tot més enllà, gràcies als mitjans de comunicació que han seguit i han retransmès a nivell de tot l'estat espanyol i a nivell europeu aquestes competicions. En la competició han participat especialistes en totes les disciplines atlètiques, entre els quals trobem membres de la Joventut Atlètica de Sabadell com Miquel Casada, Sergio Ruiz, Xavier Carrion o Anna Palou. També han participat atletes sabadellencs de renom, com els campions de salt en perxa Anna Pinedo i Eloi Guimerà. Per primera vegada a la història del Ral·li de la Llana, un vehicle de la marca de Martorell es va alçar amb la victòria. Els pilots del motoclub Igualada Salina Escudinacs, amb un Seat de l'any 1974, després de recórrer els més de 350 quilòmetres del ral·li, van pujar a la part més alta del podi a Sabadell. Per darrere l'Audi 4 de l'any 1982, pilotat per Manel Arroyo i Jesús Sarriézu, va obtenir la segona plaça, sent els primers classificats de l'escuderia local. Tercera plaça per a Salvador Tallada i Jordi Pere d'Alta amb Volkswagen Golf del 1980 amb 24,9 punts. Organitzat pel Motor Club Sabadell, el 8è Ral·li de la Llana, disputat el dissabte, dia 25 de febrer, obre com cada any el calendari de Campionat de Catalunya de Clàssics denominat Clàssic Regularitat i Motorrally Clàssic. La participació va ser de 116 vehicles passant pel podi de sortida, situat a la zona de l'Eix Macià de Sabadell, dels quals 11 sobre 2 rodes i 105 sobre 4. Les botigues del centre de la ciutat surten al carrer aquest divendres i dissabte. Ho fan com a traca final de rebaixes. Sabadell Comerç Centre ha organitzat l'edició d'hivern de la campanya de liquidació d'estocs per rematar la campanya de rebaixes. Segons els comerciants, es poden trobar veritables oportunitats amb una oferta diversa i amb productes de qualitat. Aquesta campanya, però, és exclusiva per als socis de Sabadell Comerç Centre. Els comerços adherits a la campanya s'identifiquen amb un cartell que diu «Jo trec la botiga al carrer». Els establiments participants en aquesta edició han estat prop d'una trentena, com per exemple Multiòptica, Esporta o Clarks. Totes les tardes aquí, a Canal Català, Catalunya Opina, a partir de 2:15. Com sempre, la paraula forma part de la nostra actualitat. Ara som-hi, som-hi! Has d'empènyer els pedals amb els peus. Saps fer-ho? Per què ha de tenir tot el poder i els diners dels Carles? Ara nosaltres en traurem profit de tot això. Què vols dir, ara? De tot el que té. Vine, vine! M'agrada, Eva. M'agrada molt. Tinc una idea, amor meu. Carson i Carson, advocats.